El Catalunya Stars de patinatge artístic és la gran festa de final de temporada de la disciplina al país, i el CPA Olot també va prendre part. El seu equip, el vermell, va guanyar els altres dos combinats, una victòria on el CPA Olot hi va contribuir sumant 30 punts a la classificació, en l'última vegada que es va poder veure el show sense opcions en competició oficial. El Catalunya Stars també va participar al duet format per Eli Prat i Artur Balaguer, amb l'equip blau. En futbol no ha estat un bon cap de setmana pels equips de segona catalana. El Sant Jaume va caure al camp del líder, l'Escala, per 3-0. El Santa Pau no va trencar la seva mala ratxa de derrotes i va sumar la cinquena contra el quart. El Bos de Tosca va perdre per primer cop aquest curs a Sant Feliu de Guíxols i el Besalú no va passar de l'empat a Caldes. Només queda un equip garrotxí imbatut, el Sant Roc de Quarta, que va guanyar el Castellfollit per 3-1 en un maig igualat. En bàsquet es va viure el primer derbi garrotxí de tercera entre el Garrotxa santjoanenc i l'Olot. Els blanquinegres es van imposar per 59 a 44. En la mateixa categoria, el Vall d'en Bas va superar el Torroella per 62 a 48. Qui segueix fort és l'hoquei Olot bé sensible. Els amics Ràfols es van imposar per 3-7 al Juneda, remuntant el resultat del partit d'anada. I alegria comuna al vòlei Olot. El sènior femení va sumar la primera victòria del curs contra el Barça B per 3-1 i l'equip masculí també es va imposar a la pista del Vikings Prat.